Mai oblidaré aquella posta de sol a Sant Juan de Gaztelugatxe, el dia que decidírem compartir equipatge junts. Diuen que quan trobes la parella ideal, ho saps. Jo ho sé des del dia que et vaig conèixer. Avui, després de 2 anys compartint somriures, ha arribat l'hora de prendre el camí. Avui és l'inici de tota una vida al teu costat. Amb aquella maleta, plena d'amor, il·lusions, somnis i esperances, vàrem iniciar els preparatius d'un gran viatge. No t'imagines pas com t'arribo a estimar, perquè ets un gran company de viatge, perquè desprens una felicitat molt gran allà on vas, perquè amb el teu somriure sempre fas que surti el sol i per fer de cada dia un dia especial. Només han passat 2 anys des d'aquell Sant Jordi en què ens vàrem donar el primer petó, però la llista de moments especials que he viscut al teu costat és tan llarga que podria omplir un llibre amb els sentiments que he acumulat. Amb tu és fàcil organitzar coses per fer junts, no discutim mai, i si al final no surten com teníem preparades, riem de la situació i aprenem per la següent. No hi ha res que m'ompli més que veure tot el carinyo que transmets a tota la gent del nostre entorn, i en especial als meus pares. Sempre estàs a punt per donar un cop de mà a tothom, i el millor, per fer realitat tots els somnis que estiguin al teu abast. M'agrada la teva visió positiva de la vida, com dones als altres sense esperar res a canvi. M'agrada estar amb tu, fer-te riure, abraçar-te i mirar-te quan no saps que ho faig. T'estimo per com ets, per com rius, per com t'adorms al sofà i per com t'aixeques al matí, sempre de bon humor. T'estimo per com em fas sentir i per com fas que aquest sentiment sigui cada dia més fort. T'estimo per tots aquests detalls que et fan tan especial i que fan que vulgui compartir tota la vida al teu costat. Ets la persona més treballadora que conec. De fet, és un dels pilars que m'has inculcat des de molt petita. Sempre m'has ensenyat els valors del sacrifici, la constància, l'esforç i la superació en els moments més importants de la meva vida. Sents passió per les coses ben fetes i sobretot per nosaltres, la teva família. Gràcies pel teu suport incondicional durant tota la meva vida. El meu primer heroi i un exemple que sempre he tingut molt present. Des de molt petit he volgut ser com tu. Eres un mirall on veure'm de gran. A part de les coses com anar en bici, jugar frontón, conduir, amb tu he après el significat de sacrifici, a valorar l'esforç i la paciència, indispensables per portar endavant una gran família. Sé que juntament amb la mama t'has privat de molts capricis per donar-nos als teus fills tot allò que creies millor per nosaltres. I per això et respecto i t'estimo tant. Tu m'has entregat el més valuós que té cadascú, la teva vida i el teu temps. Mai et podré agrair suficient tot el que tu has fet per mi. Al teu costat he après que la felicitat no es troba en les coses materials, sinó que està feta de petits grans moments com els que hem compartit tu i jo. T'has sacrificat com ningú per estar sempre al meu costat quan més t'he necessitat i sobretot per donar-me la millor educació. Sempre hi ets quan et necessito. Simplement escoltant-me la veu, saps si estic bé o em preocupa alguna cosa. Ets una de les persones més llestes que conec i mai he aconseguit enganyar-te del tot. Encara que alguna vegada m'has deixat creure que ho havia fet. Treballadora, forta, constant i a la vegada alegre, carinyosa i oberta. Són alguns dels adjectius que et defineixen i que fan de tu la millor mare que podria tenir i la persona més important a la meva vida. M'emociona recordar tots els moments viscuts al vostre costat. Són molt bons records els que tinc amb vosaltres, tots bonics i positius, fins i tot alguns de molt emotius, ja que darrere d'unes grans persones s'amaga una bonica i tendra història. Gràcies per omplir d'alegria la meva vida i mil gràcies més per continuar formant part d'ella. Si tingués que definir-te amb una sola paraula, diria lluitadora.
Sé que les coses no sempre t'han sortit com t'agradaria, però tens una força i una capacitat de superació que jo admiro. Inclús en moments difícils trobes un forat per ajudar els que t'envolten. Els teus fills tenen sort de tenir una mare com tu, i de rebot, tu de tenir-los a ells. El Marc i la Marta són fantàstics, i jo estic orgullós de ser família vostra. Me has acompañado durante toda mi vida en un largo viaje de descubrimiento personal. Te admiro y para mí eres una mujer ejemplar, porque eres fiel a ti misma, porque sientes el amor a flor de piel y por saber entregarte a quien amas sin pensarlo dos veces. Gracias por todos los momentos extraordinarios que hemos vivido juntas. Las risas, lágrimas, aventuras, dolor y euforia que saben mejor cuando estás conmigo. Y me emocionan todos los que quedan por venir. El meu millor amic. Hem compartit la nostra infància, des de jocs a habitació, des d'amics a cotxe, però sobretot hem compartit confidències, experiències, baralles i moments inoblidables. Sempre hem pogut comptar un amb l'altre i això no canviarà mai. Quan miro la família que has format amb l'Esther, sento felicitat, i si sumem la Carla i el Martí, l'alegria es multiplica. Espero que trobis en cada moment de la teva vida un motiu per ser feliç, així com tu has fet feliç la meva vida. Ets una persona increïble i valenta, que s'enfronta als reptes amb la millor de les actituds, inclús quan sembla que la vida et trenca. Aquests anys al vostre costat han estat dels millors de la meva vida. Gràcies per compartir i viure igual que jo l'emoció i la preparació d'aquest dia. Des del moment que vas arribar a la família, et recordo alegre i riallera. Tens una manera especial de veure la vida, i és aquest positivisme el que et fa tan especial. Ha passat molt temps des que t'utilitzàvem com la nostra joguina mentre no ens veia la mama, però tu segueixes sent la meva petita. Vas marxar del país per estudiar, i ja no has tornat. De Copenhague vas anar a Madrid, i allà t'hi has quedat. No estic trist, perquè sé que amb el Rafa estàs ben cuidada, i sempre hi ha una mica de tu a Catalunya, almenys dins el meu cor. Em resulta impossible oblidar els records de Nadals màgics al vostre costat. La nit de Reis, al bar Tarragó, és una de les vivències més màgiques i perdurables de la meva infantesa. Admiro el coratge amb el que has sabut afrontar les dures cartes que t'ha repartit la vida. La vida no són els anys, és tot allò que has viscut, donat, rebut, el teu esperit jove i tantes coses més. Gràcies per tots els moments de felicitat que m'has aportat, que no són pocs, i per tots aquells que encara estan per venir. Meritxell. Maco. Meritxell, de flors blanques t'entreguem aquesta ofrena, símbol de la puresa i de l'amor. Rebla sense cap recança. Te la lliurem amb tot el nostre cor. Un camí, estem segurs, que serà ple de joia i felicitat, en el qual, no ho dubtis, sempre ens hi trobaràs fent-te costat. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight with everyone else. Your masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else while holding down a job to keep my girl around and maybe buy me some new strings and her a night out on the weekend. And we can whisper things, secrets from our American dreams. Baby needs some protection, but I'm a kid like everyone else.